pot posar un rom, sisplau? Ah? No ets de per aquí? No, acabo d'arribar. Ah? Tens foc? Guaiteu, nois! Aquest és el torracollons que ha d'encendre els focs i no porta ni encenedor. Ves quins collons! Què ha dit? Ha dit que ha d'encendre els focs artificials i que no porten ni foc. Casa meva. És aquí on vaig néixer. Hola. Vine, et presentaré la meva família, eh? No, vull fer una volta. D'acord? Va tot bé? Sí, sí, però... És per la feina, no hi ha treball. El paio no hi era, no crec que me la donin. Que sí, home, ja ho veuràs. Espera. Només vaig a fer una volta, a veure el poble i torno, d'acord? Bé, fins ara. Hermínia, què és el teu marit? Sí. Que no vol venir amb nosaltres. No ho sé, està una mica estrany. Saps què? Anem a veure... Hermínia! Ara vinc, tieta, ara pujo! Puja, maca, puja! Què fa vostè aquí? No s'hi pot quedar, és perillós. Així... ets tu. Vostè és el de la furgoneta groga, oi? Ets imbècil o ho fas veure? Quin problema hi ha? No li durarà gaire més. No tens cap culpa, oi? No me n'he ocupat jo perquè havia de preparar els focs. T'hi diverteixes i després, au, per sobre el pont. El pont? Sí. Per què m'ho has fet? Per què? Vostè és... el seu pare, fill de puta! Salut, iaio. Està eixerit l'avi, eh? Molt, molt maco. Mare, on és el pare? Doncs, no ho sé. No li agraden les festes. Alguna cosa a dir abans de rebentar? Germaine! Sí? Deixa'm que et presenti la Caterina Ibáñez, la dona del mecànic on he enviat en Gilles. Hola. Hola, que ets d'aquí? Sí. No ho sabia. Escolta, el teu marit no sé què tenia, però no s'ha endut la furgoneta, eh? Que no estava arreglada. Sí, home, però no sé, agafa la mobileta i se n'ha anat. Diu que buscava el meu home. Com es diu el teu home? Escolti'm, senyor Bedard! Després faci el que vulgui, li tornaré al ganivet. Coneixies en León? Si sabés el que va fer amb ella. Jo el que sé és el que tu li has fet. Senyor Bedard! Quan vaig arribar a Brussel·les no tenia ni un franc. Estava pelat. I vaig conèixer la Roland. Es va enamorar i... Enamorar? No, no. La vas comprar amb la teva merda de drogues. La Roland no prenia drogues, senyor Bedard. Cregui'm. Ens estimàvem. Em portava diners, cada cop més. Em preguntava d'on podia treure'ls. No podia ser la seva feina a Billboard. I un dia la vaig seguir i la vaig veure entrar a casa del León. Aquell home no tancava ni la porta. Una mica més i el mato! Em va prometre de no tornar-hi a posar els peus. Després va caure malalta. Vomitava sense parar. I li vaig preguntar si tot allò... Allò? El què? Si estava embarassada. Em va dir que sí. No volia creure que el nen era meu. Em jurava que només feia fotos, que no se n'anava al llit. Però jo no m'ho podia treure del cap veure'l grapejant-la. Malparit. Era jo el malparit.
Era jo el malparit. I li vaig dir que no li perdonaria mai les seves històries amb el León. Aleshores va sortir del cotxe. Jo no em vaig moure. Tots els cotxes tocant els clàxons. I va desaparèixer. Només llavors em vaig decidir a córrer a buscar-la. Fa un vent terrible. S'acosta a la punta. Em mira. Els cabells li van en totes direccions. Dubta. I de sobte els cotxes es tornen a posar en marxa. La Roland em somriu com si féssim una comèdia. Un camió passa entre ella i jo. Un camió que no s'acaba mai. I quan va passar, ella ja no hi era. Dius que somriu. Potser no vol morir. Potser només vol fer-nos por i rellisca pel vent. La seva dona, senyor Bedard, va estar formidable. No tenia ningú a qui confiar-me i li vaig explicar. Em va ajudar. I em va pagar el viatge fins a Barcelona. Com? La Germaine ho sabia tot? Sí. Perdoni'm. Senyor Bedard, perdoni'm. I a mi? Qui em perdonarà a mi? Miguel! Tranquil·la, tranquil·la, no et preocupis, tranquil·la. Miguel! Què ha passat? Gils, vine. És perillós. Gils, sisplau. Si no vens, hauré d'acostar-me. Ja saps que tinc por del buit. Has viscut amb un monstre. No tinc dret a viure. No hi tinc dret. Facis bestieses. Has de saber que... el dia de... la mort de la Roland... tenia una cita amb ella. Volia parlar amb mi. Però jo no entenia res de res. No vaig adonar-me absolutament de res. La Mumu té raó. Sóc un imbècil acabat. Oh. Si ho hagués sabut, es deuria sentir tan sola. Gils, plora per la teva filla. Plora tot el que no has pogut plorar abans. Després anirà millor. Què hi fas aquí, eh? Et penses quedar parat com un estaquirot? Deixa'l. Vine aquí, fill. Ho has vist? Ho he intentat, però no he pogut. No sóc l'home que em pensava. Mira. Ja ho veus. Ploro com un nen. Pare. Deixa estar les olors. Tot això s'ha acabat. La teva filla t'espera.
i balla, vinga. Ja has lligat? Pot esperar-se. Es posarà gelós el tio.